Doncs bé, el que hem dit, primer, màxim respecte a les mobilitzacions. Segona, hem estat parlant permanentment durant aquests dies amb els representants de les manifestacions. Tot ha transcorregut amb una certa normalitat i, per tant, la voluntat dels Mossos d'Esquadra, en primer lloc, de les institucions, dels alcaldes, però també dels manifestants, de que es pogués permetre els passos també en determinades circumstàncies, i el que vam comprometre'ns ahir és d'impulsar una sèrie d'espais de comunicació i de definir, de consens sobretot, fer un front comú amb totes les organitzacions agràries, totes, també les que no estaven representades amb els talls, per decidir com podem compensar, minimitzar els efectes adversos, si és que hi fossin, del Mercosur, com també de la nova PAC que ha d'entrar en funcionament a partir del 2028. Per tant, aquesta setmana mateix, avui hi haurà una reunió amb el president, que és també un dels compromisos, reunió amb el president per acabar d'aixecar la resta de talls. El del Port de Tarragona ja s'ha fet, i també els propers dies, si tot va en la línia, doncs convocarem a totes les organitzacions per definir què és el que demanem al Mercosur, doncs aquest fons econòmic per compensar els efectes adversos que pogués tenir, com també clàusules mirall, com també clàusules de salvaguarda, com també majors controls en frontera. Nosaltres no hem de patir per la competència si es compleixen les mateixes regles del joc a altres països que a casa nostra. Per tant, esperem que durant el dia d'avui es puguin aixecar aquests talls, i agrair la col·laboració de tothom per fer-ho possible.